molts països més populats del món? A. Estats Units. B. C. Canadà. D. Xina. Xina, la resposta correcta és Xina. I ara toca la Marina. Què és la Marina? Marina, quin és l'animal quadrúped vertebrat mamífer domèstic de la família dels cànids? El dofí. C. El conill. B. El hamster. D. El gos. El conill. Correcte. Qui és en Víctor Frankenstein? A. Un monstre. B. Ets tu. C. Un magnífic gos. D. Un escultor. La resposta correcta és la C. I pregunta 3. Qui va escriure la trilogia de les Seves Més? A. George Lucas. B. Tolkien. C. Rowling i James Yamada. A qui vols trucar? Ei, hola! Jo diria que és Tolkien, Diries? Sí, opció E. Perquè és Tolkien. I el guanyador és la Marta! Que ha guanyat el millor premi de tots! Ui, ha guanyat un 0 en un paper! Felicitats! I el perdedor, no hi ha perdedor, o sigui, aquest premi, tot! I ara ens despedim del món friqui, perquè després de la publicitat tindrem secció mitjó. Cansa't dels teus fills? Estàs estressat? Doncs ja s'ha acabat, perquè ara tens una massatgista professional que et treu l'estrès, el mal de cap i molt més. No dubti a trucar al telèfon que surt aquí a la pantalla i que el faxis al mateix número i envia també un SMS al estrès al 7551. Si destaquen de les coses brutes no se'n van, busca el cine car. I és amb molt bon preu, amb rebaixes. Gràcies. Estàs cansat dels dissabtes perquè t'avorreixen? Doncs vés al Cau Fàcil Calcat. T'ho passaràs molt bé, ja ho veuràs. El Cau Fàcil Calcat patrocina el magazín. Avui us ensenyarem a preparar una amanida. Els ingredients d'avui seran carota, Tomata, amel, figuera i fresa. i poma. I seguidament agafem la tomata i la posem al costat. I que quedi ben polit. Després agafem la fruita i en posem una mica de cada. I després per acabar de tornar-ho, la carota, perquè porta molta vitamina i per fer les fileres, 3 o 4. I finalment, el toc final, una mica de mel.
3. L'origen dels dinosaures, que tracta de la vida de Jack, que té una feliç notícia. Man i Jerry esperen el naixement d'un mini mamut. Mentrestant, Scrat segueix intentant aconseguir els mineris plats. El tigre de dents de sabre comença a pensar que les seves amistats li han fet oblidar el seu costat més ple. Quan el Mandosí es troba uns ous de dinosaure i es fica en un gran emolí, tota la colla haurà de descendir al misteriós món subterrani per salvar el seu amic d'enemics. També hi ha Kika Superbruixa i el llibre d'encanteris, que tracta de que la Kika, una nena normal i corrent, troba un llibre de màgia i comença a viure sorprenents aventures en companyia de l'Hèctor, un petit drac. El senyor Trinian és un col·legi per a jovenetes on regna l'anarquia i si ningú ho impedeix, aviat farà fallida. Pagafantes. En Xema deixa la seva xicota de sempre perquè creu que pot aspirar a algú millor, però de moment no té gaire èxit en les seves sortides nocturnes. Cor de tinta. El pare de la Maggie té l'habilitat de fer tornar reals els personatges dels contes que llegeix en veu alta. Una nit és segrestat pel dolent lluny dels contes. Gràcies per la seva atenció. Molt bé! Ara continuem amb una mica de publicitat. Si estàs cansat i tens poques energies, busca les pastilles que et diuen Entrainer. Surten a molt bon preu. Aquest estiu ningú sense vacances. En viatges Kiko podràs anar molt lluny. I a més, aquest estiu les illes Balears estan obertes. I del mar, el nou supermercat de peixos, on hi trobaràs de llagostins fins a taurons. I si vols deixar els petits a un lloc segur, els pots deixar a la sala de jocs, on hi trobaràs una tele, una piscina de boles i una altra piscina on hi ha peixos de veritat. I del mar, aproximat The world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. In sich. Oder besser, unter sich. Also, das Bett ist gemacht. Jetzt mal sehen, wer sich hier mit Schwung in die Falle haut. Da kommen sie schon, die ersten Matratzentester. Soll ich da rüber liegen? Ja. Komm, ich komm zu dir. Hallo. Ciao. Möchtest du jemand? Hallo. Nein, ich beschweren jetzt doch gar nicht. I was taking a bath along about a Saturday night.
Ich hab mich mehr! Gib mir ein Ohr mehr! Sie mehr wie gesagt, mein Hammer! Endlich! Ich kann nicht mehr! Komm doch mal raus! Achtung, das geht's doch! Sí. Va, doncs, Però no tenen un mitjó. Ja? Vale. I ara venim amb el món friki. Viciats. Albert. Benvinguts a Món Friki. Espera, torna-hi. Making of la cuina pels babos. No, que és la... I ara vosaltres us presentem a part d'espectacle. L'André. És endavant. Hola, Juanita! És per fer un... Ara jo us explico màgia amb la voluntaria de la veritat. Bueno, us agrada Marcianito? Sí, m'encanta. Bueno, Marcianito t'agrada més. Per què? Però aquests marcianitos, com que són petits, no viatgen gaire. Mira, com viatgen. S'ha vist bé. S'ha vist molt bé. Vale, si vols et faig un altre truc. Sí, tant, m'encanta. Vale, vinga, no és el de 10 passos. Vale? Mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Bueno, i ja està.